després de cada tiroteig massiu, a mi a Barcelona, els amics em diuen, escolta, i per què no prohibeixen les armes? Que no ho veuen. És la reacció més habitual, la més normal. Però és des d'una lògica molt europea que no aplica aquest país. La resposta és fàcil, no. No les prohibiran mai les armes. Mai. I de fet, pràcticament no hi ha cap polític que ho defensi. És una idea impensable en aquest país. A la Constitució es recull el dret a tenir armes i els defensors d'aquest dret veuen com un atac a les seves llibertats qualsevol tipus de restricció. El problema de fons és quines armes es poden tenir i quines no. Un americà, per exemple, no pot tenir bombes a casa, no pot conduir un tanc pel carrer, perquè sí que pot tenir una escopeta d'ús militar. Aquest és l'únic debat que realment hi ha en la societat nord-americana. Els demòcrates, per exemple Joe Biden a la Casa Blanca, volen regular-ho, que els ciutadans no puguin tenir a casa un rifle que dispara 150 bales per minut. Qui ho necessita, això? Però per aprovar-ho calen vots de l'oposició, i aquí sí que els republicans són inflexibles. En part perquè molts dels seus polítics reben sucoses donacions al lobby de les armes. El discurs oficial és, no pot ser que perquè hi hagi alguns ciutadans dolents que fan un mal ús de les armes, privem d'aquest dret als bons ciutadans. I encara més, argumenten que retirar les armes no farà que les retornin als bons ciutadans, que els mals ciutadans se les quedaran i seran encara més perillosos. És el que es coneix com la teoria del good guy o bad guy, la teoria que diu que un home bo sempre pot evitar que un home dolent tingui una pistola, però també l'home bo ha de tenir pistola. El cert és que, a la realitat, els Estats Units són l'únic país del primer món on és més fàcil morir per arma de foc que per accident de cotxe. Cada any més de 40.000 persones moren a mans de les armes de foc als Estats Units.